La Universitat de València ha reconegut i premiat recentment la llavor d'una ONG que té la seu ací a Cullera, Mos Solidària. Nosaltres volem conèixer de primera mà quina és la gran llavor i les tasques que realitzen i per això estem ací acompanyats de la seva presidenta, de Mari Olcina. Què tal? Bona vesprada, Mari. Bona vesprada a tots. Pues encantada de que vos interessa este projecte i el premi que ha sigut molt agradable de rebre. Nosaltres també estem encantadíssims d'estar ací, de que ens hàgiu rebut amb els braços oberts i volem saber una miqueta més de la vostra llavor i, com bé tu has dit, orgullosos per aquest premi, per aquest reconeixement després del treball tan dur. Gràcies. Pues sí, nosaltres vam fundar esta associació, MOS, a pegar un mosset, i la veritat és que per projectes que tenim en Etiòpia i en els campaments de refugiats saharaus, però quan va vindre la pandèmia també pensaren que així n'hi havia necessitat. Era un moment, el de confinament, molt difícil per moltes famílies que tenen xiquets i xiquetes i que tenen problemes i economies molt endebles, i nosaltres vam començar en el repart de comides solidàries i després se va quedar el banc perquè realment aquestes famílies i aquests xiquets i xiquetes d'aquestes famílies ho necessiten. I continuem treballant amb molt de gust per fer un bé social. Quin és el vostre dia a dia així en Mos Solidària, a Cullera? Comencem el dilluns, cridam a totes les supermercats i Mercavalència, totes les que ens fan donacions d'aliments i toquem a veure qui diu que sí, que podem anar i tal, i això és el dilluns, les cites. Després està el dimarts, que anem a replegar a les 4 del matí, anem a Mercavalència i després a Lidl i també anem a Carrefour i repleguem aliments que fiquem així, i la gent que dona, també el Banc d'Aliments de València, una volta al mes ens dona excedents, i després n'hi ha un projecte europeu que també ens dona. I treballem 15 voluntaris que tenim, ens repartim la feina, que n'hi ha molta, la veritat, i col·loquem així totes les setmanes uns 1.400 quilos d'aliments que se reparteixen entre unes 80 unitats familiars. Quan va començar Mos Solidària? Quant de temps estem en actiu? Sí, fa 3 anys que estem com a associació, però fa 6 anys que estem ja actuant. L'associació se va registrar un poquet més tard de quan van començar. Van començar en Etiòpia fa 6 anys. Jo sabia d'un projecte que n'hi havia de desnutrició crònica, de xiquets i xicotets que necessitaven un poquet d'apoyo. La contraparte local, que és la comunitat missionera Sant Pablo Apóstol, ens va cridar que sí, que volia nutricionistes, i jo vaig portar a gent molt preparada que està ajudant, i tenim un menjador social on venen persones molt necessitades, la veritat, xiquets i xiquetes, 60 tenim, i després les mares embarassades i lactants, perquè estan molt desnutrides. Allí salvem vides, en poquet que fem salvem vides. Ens quedem en tot això que ens has contat. Moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres la vostra tasca i, per supost, enhorabona per tot el que feu. I si puc convidar a que, si algú vol vindre a fer una experiència en el Sàhara, en els campaments de refugiats, el dia 25 al 3 de març, on anem, i és deport, nutrició i cooperació. Moltíssimes gràcies, Mari. Gràcies. Ens quedem en aquesta crida, en aquesta convidada de Mari Olcina, la presidenta de la ONG de Mos Solidària de Cullera, que voluntaris sempre fan falta i també serà una experiència inolvidable per a tots vosaltres.